Molt bona tarda a totes i tots. És un plaer estar aquí per la inauguració del curs acadèmic 2023-2024 d'Arxivística i Gestió de Documents. Dono la paraula a la Maria Espadaler, vicepresidenta executiva executiva de la Fundació UAB. Moltes gràcies. Gràcies, rector. Honorable conseller, rector magnífic, director d'Arxivística i Gestió de Documents de FAFormació, president de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i Gestió de Documents de Catalunya, alumnat, professorat, amigues i amics. Avui és un dia de celebració doble, ja que inaugurem el curs de la primera promoció del nou màster oficial en Arxivística i Governança de la Informació i, per altra part, lliurem els diplomes a la penúltima promoció del màster universitari en Arxivística i Gestió de Documents. Permeteu-me que les meves paraules se centrin en els titulats d'aquest màster i del postgrau en Gestió de Documents Electrònics, que avui ingresseu en un nou col·lectiu, la xarxa alumni de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per mi, com a responsable de l'Escola FAFormació, és un orgull donar-vos l'enhorabona per haver aconseguit titular-vos. Alguns de vosaltres vau accedir al màster després de cursar un grau universitari i d'altres sou professionals en actiu que heu decidit continuar la vostra formació per impulsar nous reptes i assolir noves fites professionals. Tots heu estat valents per afrontar els estudis i per resoldre pas a pas les proves que se us han plantejat, perseverant en constància per finalment aconseguir acabar els estudis amb èxit. El títol que avui recolliu acredita que esteu preparats per aconseguir els vostres objectius professionals. Confio que haurem estat capaços d'ensenyar-vos moltes coses útils i que us emporteu una motxilla plena de coneixements, d'habilitats i de competències, però també dels valors que distingeixen la nostra universitat: el respecte, la justícia, la igualtat, la solidaritat i el valor del compromís i de l'esforç. Heu estudiat en una de les millors universitats del país, que ha vist com el seu esforç per impulsar la qualitat de la docència i per obtenir un impacte creixent de la recerca és reconegut amb una millora contínua en els rànquings internacionals. Aquí, les vostres habilitats i coneixements s'han potenciat i han crescut, complementats per una metodologia que vol promoure la iniciativa, l'esperit crític i la pràctica, amb el convenciment que el talent de les persones i el coneixement per desenvolupar-lo i connectar-lo ens permeten descobrir i donar el millor de nosaltres mateixos. Vosaltres, l'alumnat, sou la raó de ser de l'escola i de la universitat. Sense vosaltres no existiríem. Sou els que doneu sentit a la nostra feina i per això és una satisfacció per nosaltres que ara estigueu aquí havent complert una part dels vostres projectes i somnis. Avui ja teniu el títol que acredita que esteu preparats per iniciar o per continuar la vostra trajectòria professional. L'escola, però, no desapareixerà del vostre costat. A partir d'avui formeu part de la xarxa alumni UAB que pren el relleu de l'Escola FAFormació i us seguirà acompanyant en el vostre desenvolupament personal i professional, si així ho voleu. Alumni UAB és la xarxa de més de 350.000 persones titulades de graus, màsters i doctorats de la nostra universitat. La vostra xarxa. Alumni UAB organitza i impulsa un conjunt d'activitats i de serveis per acompanyar-vos en el desenvolupament professional. Contactes, assessorament, formació contínua, orientació, mentories, tot allò que necessiteu. Avui heu trobat un sobre, un missatge a les cadires i aviat rebreu un correu electrònic en el qual us donarem la benvinguda a la xarxa i us explicarem les oportunitats que posem al vostre abast. Per acabar, també vull dedicar unes paraules a les mares i els pares, a les parelles que heu estat al costat dels vostres fills i filles, parelles i familiars i els heu donat el suport necessari en aquest procés d'aprenentatge i formació. Segur que sense el vostre suport el seu viatge acadèmic no hagués tingut els mateixos resultats. Penso que els seus assoliments també us pertanyen una mica. Felicitats per tots i moltes gràcies. Gràcies. A continuació aniré guiant a l'acte i dono la paraula al doctor Joan Pérez Ventallol, que és el director d'Arxivística i Gestió de Documents de l'Escola FAFormació. Bé, sí, veig que sí que se sent. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir. Em fa molt goig veure la sala tan plena. Honorable conseller, gràcies per venir. Rector magnífic. Gràcies, vicepresidenta executiva de la Fundació, president de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió de Documents,
el professorat, els representants del professorat que heu vingut, a l'alumnat, evidentment, els que heu pogut venir o heu vingut del màster sobretot, a les persones que avui recolliu, ja esteu titulades i això ja va passar, però avui recolliu, diguem-ne, el títol o el diploma i, per tant, també a tots vosaltres. I amics i amigues, us dono la benvinguda en nom de l'escola, en nom de l'àmbit d'arxivística i gestió de documents de l'escola FUAB Formació, que ara és el nom que té l'escola, no? Benvinguts a aquest acte d'inauguració del curs 2023-24 i de l'entrega de diplomes de la promoció 22-23. Molts hi éreu fa un any, ara fa just un any, i ara ho comentàvem amb el rector, que vam celebràvem el 20è aniversari de l'escola. En aquella celebració ens van proposar de seguir fent avançar l'escola, no? D'entomar nous reptes, d'obrir noves línies d'actuació, però òbviament sense perdre el que ha estat l'escola durant aquests 20 anys. Ara hi ha 21. I què ha estat l'escola? L'escola ha estat sobretot, i com sabeu, i per això sou aquí, ha estat un espai de formació superior en arxivística que abasta o intenta abastar tots aquells àmbits de l'arxivística o aquell ventall de coneixement que és necessari per l'arxivística avui en dia. I durant aquest temps han passat un bon grapat de promocions per aquesta escola. I n'han sortit excel·lents professionals, excel·lentíssims, i alguns fins i tot han arribat a nivells molt alts, a nivell català o a nivell internacional, no? I de fet això ja és, aquesta capacitat professional que ha tingut l'escola, jo crec que és un èxit enorme. Per tant, l'escola s'ha convertit en un espai de trobada, l'escola s'ha convertit en un espai d'aprenentatge mutu entre nous i vells, entre cometes, professionals, entre alumnat i professorat. Un espai en què els professors, alguns, bona part d'ells, un dia van ser alumnes. I alumnes que, n'estic segur, alumnes titulats i els que avui esteu cursant el títol, algun dia podreu arribar a ser professors. I aquesta dinàmica, aquesta roda, aquesta concatenació de professorat que ve d'alumnat i alumnat que acabarà sent professorat és un valor, jo crec, altament positiu i té unes implicacions molt grans per l'escola i per l'arxivística. I permeteu-me que ho digui així, però és que així es fa comunitat, no? I l'escola té aquesta voluntat de ser comunitat, com explicava la vicepresidenta executiva, no? Amb la xarxa alumni a nivell d'universitat autònoma, comunitat a nivell d'escola d'arxivística. Així es creen vincles, s'aporten idees, es vinculen els diferents entorns professional, al nivell teòric també, però també a nivell pràctic. I això es posa al servei de l'arxivística, perquè avanci, perquè l'arxivística avanci. I us ho puc dir jo, però molts dels que estan aquí han sigut alumnes de l'escola i em podran corroborar que l'arxivística durant aquest temps ha canviat moltíssim. El que ens van ensenyar nosaltres pràcticament no té res a veure amb el que s'està ensenyant avui en dia. I de fet ha de ser així, malament rai, si encara estiguéssim ensenyant el mateix, no? Hem hagut d'evolucionar i s'ha evolucionat. I aquí és on hem de situar en aquesta voluntat d'evolució, de crear noves formacions, és on hem de situar aquest inici en el curs 23-24 d'aquest nou plantejament d'estudis de màster oficial en arxivística i governança de la informació, que dèiem abans. Noves competències, noves habilitats, nous coneixements que han de fer més capaços i més versàtils els professionals que vindrà després de superar els estudis, no? I per tant, amb més possibilitats, amb noves possibilitats i amb més possibilitats, i això vol dir evolucionar. També ens plantejàvem fa 20 anys evolucionar en el sentit de reestructurar la formació contínua. I això què vol dir? Donar resposta diguem-ne, a gran part d'aquells àmbits de coneixement en què l'arxivística avui en dia contempla o abasta. La necessitat d'especialització, d'aprofundiment en la disciplina, cada vegada és més gran, cada vegada és major, però també cada vegada és més important, jo crec, i intentem des d'aquest punt de vista assumir-ho, els entorns d'aprenentatge, no? L'experiència formativa. Per tant, la reestructuració de la formació contínua que ens plantegem no és només a nivell de quantitat, perquè hem incrementat moltíssim l'oferta de formació, de cursos, etc., sinó també la qualitat, que sigui una experiència formativa adequada a la formació que estem fent. I aquesta és la base també del plantejament que estem fent. Un altre àmbit que ens van
plantejar, incorporar i incentivar, que és el de la recerca i el de la participació en projectes internacionals. Mireu, n'hem parlat algunes vegades amb el professorat, entre nosaltres, a la gent de l'escola, però és que hem notat, hem percebut, i estem molt contents, d'un progrés important. Hem notat un progrés molt important en la qualitat de les recerques que heu fet, de les recerques que s'estan fent en els nostres estudis, sigui de màster, sigui de postgrau. Hem percebut això, que hi ha hagut un salt endavant. Realment hi ha treballs que són excel·lents, i de fet ho veurem amb l'entrega del premi. S'estan abordant, s'estan atenent temàtiques que fins ara ens semblaven molt allunyades, i l'exemple més clar que jo crec que veiem d'acostament de l'arxivística és en l'impacte social que té l'arxivística, i això veiem que atrau a molta gent, i com hi ha una interseccionalitat entre els estudis d'arxivística i els estudis humanístics, de sociologia, de dret, de plantejaments que no es queden només en la base del que és l'arxivística, sinó de l'impacte que té. I això ho veiem en els treballs, això és una evolució que per nosaltres és sensacional, no? També les innovacions tecnològiques, és veritat, i n'hem d'aprendre també, i jo crec que estem avançant. Hem de mencionar la presència de l'escola en projectes internacionals on s'està treballant en àmbits molt punters d'intel·ligència artificial i de gestió de dades, i això comença a repercutir també en propostes de treballs d'estudiants, d'alumnat que està, diguem-ne, assumint aquests reptes tecnològics sota el paraigües d'aquests projectes en els quals l'escola participa. I finalment, com a tercera pota que crec que impulsa el repte de l'escola, aquestes noves accions, i és mencionar la línia que vam encetar, i segurament molts hi éreu, amb la col·laboració entre l'acadèmia i el món professional, no? La universitat i les empreses, universitat-empresa, això ho vam començar a fer fa poc, la col·laboració, les sinergies amb el món empresarial i el món del talent que té la universitat. I la universitat no està al marge del seu espai, del seu entorn, hem de participar, hem de col·laborar, hem d'oferir el nostre talent, allò que tenim, i les empreses han de poder assumir aquesta perfecció, aquesta especialització. Volem donar continuïtat a aquestes propostes de col·laboració amb el món empresarial, amb el món de l'empresa i la universitat, i això ho farem, d'aquí uns mesos ja en parlarem. I per acabar, deixeu-me esmentar dos projectes o dos reptes majúsculs que afrontem a nivell de país, i per tant transcendeixen del que és la funció de l'escola, però projectes en els quals volem ser agents actius i volem participar. Per una banda, la implantació del Pla d'Arxius 2030, Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, que ha aprovat el govern fa pocs mesos i que es presentarà el dia 3 de novembre públicament. Un pla d'arxius que és una oportunitat única, creiem, des de l'escola, per fer avançar conjuntament l'arxivística. I dic conjuntament perquè aquí participen tots els actors implicats en aquest àmbit arxivístic. I jo crec que això ens permetrà avançar. És un projecte, és un repte de país que tenim per endavant i que volem ser-hi. El segon repte que tenim, el que serà l'aparador mundial del Congrés Internacional d'Arxius, que se celebrarà a Barcelona a l'octubre del 2025. Sens dubte, una gran oportunitat de país també, de presentar-nos, de fer-nos visibles com a comunitat arxivística catalana al món. I permeteu-me que ho digui així, fer-nos visibles com la potent arxivística catalana que som, i en tant ens hem de tirar floretes, perquè realment tots veiem com la potència de l'arxivística a nivell mundial, a l'arxivística catalana a nivell mundial i a nivell estatal, i en tant ens ho hem de dir. Això serà un aparador molt gran, allà serem en aquest congrés també participant com a escola. Només em queda agrair la feina feta aquest darrer curs per totes les persones que treballen a l'escola, a la Fundació, a les persones de la Fundació i a la Fundació que posa, els serveis i les infraestructures necessàries per poder-ho dur a terme, a tot el professorat, que en el fons el professorat qui sou la cara visible de l'escola davant dels estudiants, davant de l'alumnat. No ho soc jo, són els professors. I també agrair especialment el suport de les entitats i les empreses que patrocinen l'escola. Volem comptar amb tots ells i amb totes elles per aquest nou curs 23-24 i també pels grans projectes de futur que ens depara els propers mesos o els propers anys. És que sense ells, sense les persones, sense les empreses, sense les entitats,
tot això que us he explicat i això que avui celebrem és que no tindria cap sentit i seria pràcticament impossible. Moltes gràcies. A continuació, l'honorable senyor doctor Joaquim Nadal i Ferreres, conseller de Recerca i Universitats, pronunciarà la conferència inaugural d'aquest acte, que es titula Arxius, dipòsit de la memòria, fonament de la recerca. Gràcies, conseller. Moltes gràcies. Magnífic rector, directora tècnica de l'Escola FUAP Formació i vicepresidenta, doctor Joan Pérez Vandellol, director d'Arxivística i Gestió de Documents, professorat, president de l'associació, director del Servei d'Arxius, amigues i amics. Em trobo en una posició una mica singular, que és que porto una arrencada de gairebé 3 setmanes fent inauguracions de curs formals, però amb contingut a cada universitat. De les 12 universitats n'he fet 8, i el rector ho sap perquè vaig començar a l'Autònoma, i avui, en canvi, fem una inauguració de curs en la que no se'm demana el tancament de l'acte inaugural d'una manera formal i donant-li la solemnitat que correspon, sinó que se'm demana que tracti de transmetre el meu punt de vista, el meu coneixement en tant que historiador, en tant que professor d'història, en tant que usuari d'arxius, la meva experiència en el món dels arxius. Sobre això vull deixar clar que va haver-hi una època en la que jo estava molt implicat tant en la recerca històrica com en el món dels arxius, com en el que representava el món dels arxius, i a poc em vaig anar decantant cap a una activitat acadèmica més orientada a la recerca històrica específicament, a la direcció d'un institut de patrimoni, al treball en la recerca en l'àmbit de temes del segle XVIII o de la Guerra Civil, i finalment la meva preocupació pel món dels arxius va quedar en una situació accessòria, no per res, sinó perquè com més temps ha passat, i ara el director ho explicava en termes d'evolució dels continguts de la pròpia formació del món dels arxius, jo anava perdent actualitat i anava adquirint un paper més secundari o accessori, de dir, molt bé, tu has viscut una època i aquesta època ha estat feliçment superada. Per tant, he intentat explicar-vos la meva experiència personal a partir del que podríem dir-ne una certa ordenació cronològica del món dels arxius. El món dels arxius, naturalment, no és un món nou. Els arxius, posem per cas, municipals o les cancelleries reials tenien una persona responsable de l'arxiu, i això remunta a segles enrere, i els secretaris d'Ajuntament feien d'arxivers, i tot plegat indica que en termes de la conservació estricta de la documentació, transmissió d'una generació a l'altra, hi havia persones que es feien càrrec d'aquesta funció, i això corresponia en una època molt reculada en el temps, o relativament reculada en el temps, que després seria objecte d'un intent de sistematització i de professionalització amb moltes limitacions. Què vull dir amb això? Vull dir que, evidentment, a partir d'un determinat moment i al fil del que serien els projectes regeneracionistes, etc., es crea el famós Cuerpo Facultativo de Archiveros, Bibliotecarios y Arqueólogos. Y al Cuerpo Facultativo de Archiveros, Bibliotecarios y Arqueólogos li corresponia simètricament un altre cuerpo facultativo, estranyament separat, que era el de conservadores de museos. De arxivers i bibliotecaris i arqueòlegs formaven part d'un cos estatal al qual s'hi accedia per oposició i que generava
un camí de professionalització, a vegades amb una certa itinerància i amb un recorregut a l'escalafó de cadascú, que un dia tocava un arxiu provincial a Almeria i al cap d'un temps guanyaves una plaça a València i de València guanyaves una plaça a Madrid i com que ja eres del cuerpo facultativo un dia entraves a l'Archivo Histórico Nacional. És a dir, era una carrera i una carrera administrativa i tècnica, però que ens indicava ja una cosa, que el que representa aquesta escola, el que representa aquest màster i el que representa l'eclosió del món de l'arxivística converteix aquella carrera i aquella professió ara en un repte i una oportunitat de professionalització i de treball molt evident. És a dir, les oportunitats de trobar feina en el camp de l'arxivística per part dels que o esteu a l'escola, o hi heu passat, o veniu a reciclar-vos, o esteu fent el màster, és molt evident. De tal manera que a l'etapa, diguem-ne, fundacional del cuerpo facultativo de archiveros, bibliotecarios y arqueólogos hi correspon una segona etapa, a la meva manera, que no és una gent científica, del que podríem dir-ne disseminació territorial. És a dir, que passaria la professió d'arxiver del que podríem dir-ne l'àmbit i les estructures estrictament provincials o municipals eventualment, però es feia carrera per ser director d'un arxivo històrico provincial, com n'hi havia i n'hi ha encara ara un a cada província de les 50 i tantes províncies de l'estat espanyol, i naturalment es produeix l'explosió cap al que podrien dir-me les estructures territorials de base municipal, comarcal o eventualment sectorial en l'àmbit parroquial, diocesà, etc., d'un món d'arxius que no fa tant, això és el que jo us vull intentar explicar, era un món dispers, caòtic, a vegades abandonat, i que expressava les contradiccions de la voluntat d'una banda necessària de conservar uns registres en l'àmbit local i alhora la descurança o la incúria o la manca d'interès per dedicar-hi una atenció preferent. Bé, si algun dia hem de mirar un llibre d'actes de les sessions del ple de 1650, ja ho anirem a buscar, però si no, mentrestant, d'aquí no en tirarem cap plat a l'olla, no? I el món funcionava bastant en aquest camí. Fins que, nova etapa, coincidint en molt bona part, i l'Enric Cobo ho sap perfectament, en l'àmbit de les competències autonòmiques i del sorgiment simultani pràcticament de l'Associació d'Arxivers l'any 1985 i de l'aparició de la revista Lligall l'any 1988, entrem en un nou món. I aquest nou món, ja s'us deu haver explicat, però representa un canvi molt substancial d'orientació, de priorització, d'implicació en la recerca, de professionalització, fins al punt que després comença aquesta evolució que explicava el doctor Pérez Ventallol, que és que el temps passa inexorablement. I avui ens podria sonar fins i tot antiquada, tot i que en el seu concepte és una paraula insuperable, la paraula lligall. Un lligall és un lligall, dos trossos de cartró, un llom, uns fils per lligar i un llaç. I un encarpetament de documentació diversa que considero que hi ha un avenç innegable, irreversible, que hem progressat moltíssim,
que hi ha també encara un gran camp important per recórrer en el terreny de la clarificació administrativa, territorial i competencial, i també en el terreny de les infraestructures. El Pla d'Arxius 2030 ens posarà en el camí d'això. Clarificació administrativa vol dir que algun dia ens haurem d'aclarir també com a govern si volem una Direcció General d'Arxius, si la volem tornar a tenir. No, que ja ho sé que ho voleu. Ja ho sé que voleu. I ja ho sé que jo penso que l'hauríem de tenir. Però parlo amb la consellera de Cultura i diu, home, no ho tinc fàcil perquè les places no sé què, i és un nivell 30 i no sé com ho farem. Bueno, però la clarificació administrativa vol dir això i vol dir, amb la llei d'arxius a la mà, evitar confusions o perversions pel que fa a dipòsits o acomodats dels fons d'una institució amb una altra, si aquest dipòsit d'aquests fons, per llei, és competència de l'administració cedent. Per tant, hem d'analitzar totes aquestes coses i per damunt de tot, i més enllà de tot això, quan dic que també en el terreny de les infraestructures, l'esforç que s'ha fet en la creació d'arxius comarcals és descomunal, però encara hi ha un cert camí per recórrer, i per altra banda hi ha un camí per córrer també en la definició dels àmbits i dels camps i de la diversificació arxivística que tu mateix esmentaves ara fa un moment. Anant al títol de la conferència que jo havia triat, Memòria i recerca, molt ràpidament. La memòria és selectiva per naturalesa. Què recordem? Memòria i història són dues coses diferents. I quan parlem de memòria, que després s'acabarà convertint en història, o els testimonis que acabarem convertint en història, ens hem de preguntar què perdura i per què perdura. Posaré un exemple en el terreny del patrimoni monumental per apartar-me una mica del terreny del patrimoni documental. Però, si jo comparo la Seu d'Urgell i Girona, tinc a la Seu d'Urgell una catedral romànica pura, intocada. Claustre, campanar, estructura, absis, capitells, catedral romànica. Si jo miro Girona, dic, ostres, hi ha un claustre romànic fet per Arnau Cadell, que signa el claustre de Sant Cugat del Vallès. Aquest claustre el vaig fer jo. Per primera vegada sabem qui va fer un claustre romànic a Catalunya, però també va fer Girona i ho sabem pel seu testament. Hi ha un tros de campanar, la resta està incrustat fent de contrafort d'un dels dos campanars romànics que tenia la catedral, i tota una catedral gòtica sencera que es va menjar a la catedral romànica i que va reutilitzar una part dels materials que ja eren reutilitzats del temple romà. Per tant, en les bases de la torre de Carlemany de la catedral de Girona hi ha alguns carreus de pedra sorrenca que són procedents del temple romà, que sabem que era allà sota. És a dir, quan els romans funden Girona l'any, posem 78 abans de Crist, 5 anys amunt, 5 anys avall, però el doctor Nolla, també doctor d'aquesta casa, ja ho ha establert d'una forma fiable, funden Girona i diuen: la plataforma del riu no ens serveix per defensar el camí. La plataforma de la Via Augusta ens servirà per defensar el camí en el congost del riu. I la plataforma de dalt ens servirà per posar-hi el temple. Àgora i temple. Per tant, la disposició topogràfica del temple romà
de la ciutat de Girona és, punt per punt, la mateixa que la de la catedral romànica i al cap d'un temps que la de la catedral gòtica. Però què passa? Per què fan una catedral gòtica? Perquè tenen calés. Per què no la fan a la Seu d'Urgell? Perquè no tenen calés. És a dir, com a símbol de la pobresa pirinenca, rebem un patrimoni d'una riquesa unitària estilística que a Girona rebem fragmentada. Per què? Perquè en el pòsit de la història, en el palimpsest, paraula que hauríeu de saber tots, diríem, topogràfic de la història, cada capa s'ha menjat una part de la capa anterior i es van superposant. Per tant, en el pòsit que queda baix de tot, no queda allò que fou, sinó una resta mínima d'allò que fou. Si, a més, parlem de documentació i decidim, qui fa documentació i qui no, i dos, qui tria la que es conserva, anem a parar també a les estructures de poder. Feudal o cívic? És a dir, determinats capbreus, determinada documentació sobre propietats de la terra o sobre règim jurisdiccional són documents que elaboren els propietaris de terra, útil i eminent, per deixar constància d'aquelles d'ells i que volen que ho sigui per sempre més, a no ser que quedi fragmentat en les herències successives. I això significa que, per exemple, a la que emergeix un poder civil com el món municipal, comencen a haver-hi registres dels acords que prenen els jurats de la ciutat, o els paers, o el nom que prenguin a cada lloc. I la documentació municipal comença a ser l'expressió del poder que exerceixen alguns sectors, no pas tots, de la societat de l'època. Tornem a l'exemple urbanístic. Quantes cases del segle XII queden a Catalunya? Cap. Algun palau i algun castell. I en canvi, quantes esglésies romàniques del segle X i XI i XII queden al Pirineu de Catalunya? Ara, les esglésies romàniques del Pirineu hi són perquè sí? Perquè per atzar un capellà ric va decidir que volia fer-se una església o perquè tenia clients i usuaris? Per tant, hi ha un fet poblacional al darrere que ara ha desaparegut, però ho hem de poder explicar. La muntanya era plena i ara la muntanya està buida. I això sol ens ajuda a interrogar les fonts que ens arriben per activa i per passiva. Què s'ha conservat? Què ha desaparegut? Què ha desaparegut? Allò que era més feble, si les cases eren de canya o de palla o de fang o de fusta, no en queda pràcticament cap. Què aguanta? La pedra. I la pedra qui la tenia? Doncs qui tenia els calés per pagar-se la pedra. Els Cabrera, els Montcada, els senyors de les baronies o els comtes de Barcelona i dels diferents comtats. I els bisbes i els canonges. És així. Fins al punt, hi ha una història molt deliciosa del Joan Margarit, que va ser durant un temps bisbe de Girona i que és el que va aconseguir que es donés el títol per erigir l'Estudi General de Girona i que després el van fer cardenal. L'Estudi General estava aprovat, tenia la butlla de la seva creació, però el diploma, però no arrencava. I els jurats de la ciutat s'adrecen a Joan Margarit i li diuen: tu que vas ajudar-nos a constituir l'Estudi General de Girona, per què no ens dones una empenta? I el Joan Margarit contesta, diu: és que vosaltres m'heu conegut com un ric i opulent bisbe i ara sóc un pobre cardenal. És a dir, les rendes del bisbe de Girona eren evidentment molt superiors que la pompa i la porpra del cardenal Margarit quan se'n va anar a Roma. Aquesta simetria amb el territori, amb l'urbanisme, ens ajuda a acabar d'aclarir
moltes coses que podem preguntar a la documentació, les eines per crear camins, per facilitar, les bases de documentació i de dades, que són una condició necessària però no suficient, els repositoris de la memòria, els fonaments de la recerca, el fet i la constatació que Catalunya és un país d'arxius amb moltes ciutats d'arxius i que els àmbits de coneixement i de diversificació ens porten a arxius gràfics, fotogràfics, arxius d'imatges, videogràfics, de comunicació, hemerogràfics, a fons orals, a la cartellística, a les bases audiovisuals, i això ens porta naturalment a interrogar-nos sobre la naturalesa de les fonts, el seu abast, el trànsit de lo que podríem dir-ne del pòsit al dipòsit, del dipòsit al tractament digital, del tractament digital als repositoris i les bases de dades, i d'aquesta manera continuar interrogant les fonts com a base de la recerca, tot i que seria reduccionista considerar que els arxius només serveixen per a la recerca històrica, sinó que serveixen per moltes altres coses, fins al punt que la història és un factor transversal, és allò que ve marcat pel factor temps. La cronologia és inevitable. D'aquí 20 minuts, quan ja haguem repartit els diplomes i jo hagi deixat de cansar-vos amb aquestes històries, aquest acte d'avui ja serà passat. És a dir, el present és un futur continu o és un passat que ens va deixant enrere, no? És a dir, el pas del temps és inexorable. El bolero de reloj, no marques les hores, en una situació d'enamorament intens, parem el rellotge, va, estem vivint un moment d'intensa felicitat. El rellotge no es para, excepte una vegada a l'any que ens el fan tirar enrere una hora, no? Doncs dius, tinc una hora guanyada perquè ens han fet la ficció del canvi d'hora. Però si no, el rellotge no para mai. En fi, el rellotge també és una ficció que hem inventat els humans, no? Però en tot cas determina que la noció del pas del temps és inexorable i inevitable, no? Però, en fi, la geografia, la política, la demografia, la fiscalitat, les institucions, l'administració, la societat, les estructures ambientals i territorials, la naturalesa i l'entorn, la indústria, el comerç, l'empresa, la política, tot són àmbits en el terreny de la documentació que, en aquest context de que hi ha un factor clau, que és el factor cronològic, el temps és un factor clau però no únic, i ens porta a un biaix públic i administratiu de moltes de les fonts que tenim, però cada vegada és més evident que hi ha fonts noves que no podem menysprear. Hi ha arxius familiars, arxius d'empresa, he esmentat els parroquials i diocesans, els notarials, i el conjunt de l'arxivística ens porta davant d'un repte, que és que aixequem acte notarial del patrimoni rebut i esdevenim intèrprets del patrimoni que hem de transmetre. És a dir, allò, l'expressió aquella que fa servir a vegades en Joan Boades, dels arxius són el dipòsit del futur que ens lleguen els nostres fills a nosaltres. I és com un joc de paraules que acaba esdevenint una mena de sudoku per acabar d'interpretar el joc entre passat, present i futur en el paper dels arxius. Acabo aquí. Demà jo participo en un acte que és espectacular perquè, en fi, per mi, que ja tinc una edat i que us he explicat a quin any em vaig llicenciar, no? Però demà a la 1 a la Universitat de Girona, un net d'en Pierre Vilar, que es diu Pierre Vilar, fa acte de donació de 6.800 volums de la biblioteca del seu avi i de la documentació personal del seu avi a la biblioteca de la Universitat de Girona. Biblioteca que té dificultats per rebre nous fons, perquè hi ha un problema d'espai. Però algú podria negar
la recepció d'un fons documental d'aquestes característiques? Home, no. Sobretot perquè Pierre Vilar va escriure un llibre, Catalunya dins l'Espanya moderna, que haurien de llegir tots aquells que a dia d'avui neguen la condició de nació de Catalunya, perquè és un francès el qui ens diu i ens escriu que la seva recerca sobre la Catalunya del segle XVIII és l'anàlisi de les estructures, dels fonaments econòmics de les estructures nacionals. I té un altre apartat en un llibre més recent en què elocura sobre la condició de nació i, evidentment, determina amb molt coneixement històric que Catalunya és una nació. Per tant, en fi, arxius personals com el de Pierre Vilar formen part del món amb el que vosaltres us haureu de trobar i que mai no s'acaben, cada vegada en surten més, perquè cada vegada hi ha més gent que ho ha guardat curosament fins ara, però que els hereus tenen pisos de 60 metres i ja no els hi cap a casa, però que no són una nosa, sinó que són una riquesa. De tal manera que la feina per la qual vosaltres esteu treballant, estudiant, o avui solemnitzareu la vostra graduació d'aquest màster, és una feina de futur. És una aposta de país i és una aposta de futur. De manera que anticipant-me al repartiment de diplomes per molts anys i moltes felicitats. Gràcies, doctor Nadal. Doncs, efectivament, ara començarem amb el lliurament de diplomes i demanem a la doctora Anaí Casadesús que pugi aquí al faristol i ella anirà nomenant les persones. I llavors el que farem és quan la doctora Casadesús us nomeni, passeu, us lliuraran el diploma o bé el conseller o bé el rector. Em sembla que hi ha una foto aquí, oi? Farem una foto aquí i després passeu que us posaran la beca i hi haurà una altra foto allà al fotocol. Molt bé, endavant. Anaï, sí. Molt bé, bueno, només em queda felicitar-vos, que quedava jo per felicitar-vos, enhorabona i molts èxits en aquesta nova etapa, de veritat. Molt bé, comencem. Irene Almirante. Elias Berniol. Irene Coves. Endavant. Judit Delgado. Sandra Dolf.
David Nagal. Judit Gutiérrez. Teresa Martínez. David Mangual. Francesc Palacio. Carla Parladé. Carla Reig. Laura Rodríguez. Marina Romero. Pau Roura. Sergi Rovira.
Soler. Judit Tió. Lluís Vila. Isabel Vinyals. Ariadna. Sisplau, Ariadna Morente. Procedem al lliurament dels diplomes de la promoció 2023 del diploma d'especialització en gestió de documents electrònics. La senyora Ariadna Morente llegirà el nom dels titulats. Molt bé, bona tarda a tothom. Abans de llegir el nom de les persones titulades del postgrau, com molt bé ha dit la Maria Espadaler, del postgrau en gestió de documents electrònics, m'agradaria dir unes breus paraules. Com a coordinadora de formació contínua, em complau que aquesta sigui la primera graduació en la que comptem amb l'alumnat de formació permanent. La metodologia virtual i la gran quantitat d'alumnat internacional semblava que limitava aquesta opció, però el cert és que, i malgrat que moltes de les persones titulades a qualsevol dels diplomes o postgraus que impartim ens seguirà a través de la gravació, la vostra presència avui mostra tot l'alumnat que, seguint un nou paradigma educatiu, veu en la universitat i sobretot a la nostra escola un aliat indispensable per acompanyar-lo en el seu aprenentatge al llarg de la vida, ja sigui a nivell professional, cultural, social o personal. I aquest és el nostre paper i el nostre objectiu, és seguir formant a les persones per adaptar-se al dinàmic entorn actual i dotar-les de tots els coneixements, les habilitats i les competències que necessiten. Totes vosaltres, que sou moltes, heu escollit la nostra institució i em complau molt dir que la seguiu escollint per realitzar més formacions. Només puc dir-vos felicitats. Felicitats per l'obtenció del títol, però també per la vostra motivació a seguir aprenent, a créixer, a adaptar-vos als nous contextos i oportunitats. Us desitjo tot d'encerts a partir d'ara i, per suposat, a qui seguirà l'escola i la universitat per acompanyar-vos sempre que ens necessiteu en aquest constant aprenentatge. Moltes felicitats a totes les persones titulades presents i també que sou moltes les que no heu pogut venir presencialment. I ara sí, iniciaré amb la lectura de noms. Martí Crous i Masó. Sebastià Ferran Fernández. Kelly Joana Figueroa Benítez.
de revelar qui ha obtingut el Premi de Recerca al millor TFM del curs 22-23. Demanem al president de l'Associació d'Arxivistes de Catalunya, el senyor Francesc Jiménez, que pugi aquí al... Gràcies. Bé, em sentiu? Sí. En primer lloc, moltes felicitats a totes i a tots. Ara estem molt guapos tots amb això posat. Tots tenim, jo com a exalumne, professor i ara president de l'associació, jo amb el Joan tinc una foto com aquesta, semblant, que sí, les escales d'aquí baix. Sense banda, no teníem la banda. Ens hem de fer, ara aprofitem, els agafem i la fem. En tot cas, de veritat és un honor per la professió, per l'associació, tenir davant nostra aquesta fornada de nous professionals que ajudaran a que el futur de l'arxivística estigui sa. Jo estic segur, honorable conseller, estic segur que no sé si són de Girona o no, però entre molts d'ells segur que hi ha el nou Boades i el nou Alberg de la professió, perquè també s'han format en aquesta escola i segurament que algú ha d'agafar aquest relleu i sou vosaltres el que d'aquí uns anys es treuen aquestes posicions d'èxit nacional i internacional. I a més l'escola ofereix aquestes possibilitats. Sempre, a vegades tenim por de sortir fora, no? Pensem, potser l'arxivística de fora és més potent que la nostra, però tothom que surt, no tenim por als idiomes, no ha de tenir por als idiomes, tothom que surt veu que estem molt bé aquí a Catalunya, que estem molt ben preparats, que estem molt ben formats i que no ens ha de fer por fer una passa més endavant si no la fem aquí, al nostre país. I això és important perquè vosaltres formareu part d'aquest futur i el futur de l'arxivística, clar que tenim el Pla 2030 aquí present, que és el futur més immediat. També us diré que segurament molts de vosaltres no heu participat en aquest pla. Té la gràcia que és el pla del futur sense la gent del futur, però com que és un pla de 2030 és justet perquè vosaltres estiguéssiu, puguem participar. Si ho veu fer, jo crec que si us vaig tenir classe us vaig animar que ho féssiu. Veureu segurament d'aquí al 2030, en el següent pla d'arxius que es faci, una evolució encara molt més gran, no?, l'arxivística, però vosaltres heu d'estar presents en aquests plans, en aquest futur que us espera. La qualitat d'aquest alumnat i la qualitat d'aquest futur de l'arxivística, aquesta bona salut, que des de la professió, des de l'associació, estem molt contents que així sigui, ho demostra la qualitat cada any d'aquests premis que donem des de la col·laboració amb l'ESGET i nosaltres al millor treball del TFM. Cada vegada ens costa més prendre una decisió i aquest any com a membre del tribunal doncs ja us ho puc dir de veritat que ha costat moltíssim. Vam suar perquè no podíem donar 5 premis, llavors havíem de donar-ne només un, hem de fer alguna cosa al respecte. És la 5a edició, per tant és una edició també amb molta salut, per tant vol dir que cada any els treballs són millors. I està passant una cosa molt interessant, sense allargar-me gaire més, que l'arxivística està, de fet ja ho ha dit el director, està sabent connectar-se amb altres ciències, amb altres especialitats. I això s'ha vist molt clarament en els treballs que han arribat al final. No perdeu mai el vostre origen a nivell de formació, però no deixeu que aquest origen us col·lapsi la professió arxivística. I això ho dic perquè aquests treballs finals han aconseguit aquesta unió, aquesta simbiosi entre allò que conec i allò que he après a l'escola i com connectant fem més rica tant la vostra professió d'origen com la professió actual que ja és d'arxivers i arxiveres. Això ens ajuda a tots, ens connecta i fa que els nodes de l'arxivística s'estenguin. Per tant, treballeu en això, estic segur que si ja no esteu ocupats en arxivística, jo crec que sí, perquè si no, el 90% d'ocupació, segur que aquesta gent ja els estan buscant, ja no hi ha caçatalents a fora. Segur que treballeu en aquests àmbits i aprofiteu molt el vostre coneixement perquè el necessitem. Necessitem de tots els coneixements, de totes les molècules que són perquè aquest ecosistema de l'arxivística funcioni. Des de l'associació creiem molt en vosaltres.
a partir del proper màster, aprofitant el canvi, també hem fet una nova acció, que és promocionar que els estudiants puguin ser durant 2 anys, tinguin la gratuïtat com a associats i associades. Creiem que això ha de ser un acte perquè aquesta joventut que es preneu també entri a la professió. Si no, el 2030, jo crec que el 2025 al Congrés d'Arxivística molta de la cúpula d'aquests joves de l'any 85 que van formar l'associació ja no seran professionals en actiu. Segurament la majoria d'ells ja no, estem calculant i hi haurà un tant per cent que no, i això vol dir que necessitem aquest canvi, aquesta revolució, i la revolució sou vosaltres. Dit això, i això és per fer-vos repetir una miqueta els que saben que estan allà en possibles premiats, anem a l'important, que és a obrir aquest sobre, a veure què diu. És molt emocionant obrir un sobre d'aquests cada any. La veritat, felicitats a tots igualment. Us torno a insistir que ens ha costat moltíssim. Llavors, els que heu participat en aquests premis, la veritat, són treballs excel·lents tots. Tan excel·lents que segurament, tot i els que no tinguin el premi, els veurem en publicacions, veurem estudis, veurem recerques fets a raó del que s'hi ha treballat. Doncs res més, anem a obrir el sobre. Aquesta obertura en paper algun dia s'haurà de ser digital, ja t'ho dic ara. No hi ha tanta emoció, no? Bueno, es pot penjar a l'ordinador i encara és pitjor, Molt bé. Som-hi, doncs. A veure, obrim. Jo he de llegir tot això, que sí, em recordo de l'any passat. Sencer, Molt bé. Acte de la Comissió Avaluadora per l'atorgament del Premi SGET-AH al millor treball final del Màster en Arxivística i Gestió de Documents del curs 2022-2023. Reunits el 18 d'octubre de 2023 a les 11 del matí de manera virtual, el senyor Francesc Jiménez Martín, aquí present, com a president de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió de Documents de Catalunya, el senyor Lluís Termeno Martorell, com a cap del Servei de Suport al Sistema d'Arxius de Catalunya, i la doctora Anaí Casadesús Domingo, com a coordinador del Màster d'Arxivística i Gestió de Documents de l'ESAGET. Aquests es constitueixen com a comissió per avaluar els treballs finals del Màster en Arxivística i Gestió de Documents de l'ESAGET que opten al Premi SGET-AH. Hem de canviar aquest nom, no pensaré. Els treballs que els tribunals acadèmics han considerat que poden optar en aquest premi, els que poden optar, i que els seus autors han autoritzat expressament per participar-hi, són aquests. Aquests són els que poden optar al premi. El de Coves Tirado Irene, Dones i perspectiva de gènere a la comunitat arxivística catalana, informe 2010-2022. El de Delgado García Judit, els arxius literaris en llengua catalana, aproximació i difusió dels fons literaris en català. El de Fernández Asensio Rubén, mantenint el foc encès, els arxius d'Esperanto com a arxius comunitaris lingüístics. Parladé Molís Carla, aproximació arxivística als arbolaris, proposta de tractament en centres d'arxiu. I Tió Guitera Judit, intervencions arxivístiques i comunitats subalternitzades, reflexions etnogràfiques entorn als projectes de cooperació internacional en matèria d'arxius. D'acord amb els criteris establerts en el punt 8 de les bases del Premi, la Comissió Avaluadora resol que el Premi SGET-AH al millor treball final del Màster en Arxivística i Gestió de Documents del curs 2022-2023 és per a... No hi ha tambors? No hi ha... Puc fer una pausa dramàtica més estona? Anem a fer un cafè o... És per Judit Tió Guiteres, intervencions arxivístiques i comunitats subalternitzades. Jo no, ni els dos. Tot té un inici i tot té un final.
Honorable conseller de Recerca i Universitats, director d'Arxivística i Gestió de Documents de l'Escola Formació, vicepresidenta executiva de la FUA, professorat, alumnat, amigues, amics. És un plaer acompanyar-vos en aquest acte d'inauguració del curs de l'àmbit d'Arxivística i Gestió Documentals de l'Escola FUA Formació. En primer lloc, vull felicitar les diplomades i els diplomats del màster universitari en Arxivística i Gestió de Documents i del diploma d'especialització en Gestió de Documents Electrònics. També vull agrair la lliçó excel·lent que s'ha ofert al conseller Nadal, que ha posat de manifest la importància dels arxius com a font fonamental de la recerca històrica i ens ha col·locat també en la història de Girona, l'Autònoma i alguns que tenim alguna edat. El curs passat varen celebrar el 20è aniversari de l'Escola Superior d'Arxivística i de Gestió de Documents i varen destacar el caràcter pioner de l'escola a l'hora de cobrir una demanda de perfil en matèria d'arxius i de gestió de documents professional adaptada a les necessitats de les organitzacions. Doncs bé, les xifres de matriculació del nou màster d'Arxivística i Governança de la Informació corroboren la capacitat de l'escola d'atraure estudiants que cerquen una oferta de qualitat en un àmbit que compta amb un ventall notable de sortides professionals i uns índexs d'inserció laboral molt elevats. La transversalitat que caracteritza aquests estudis facilita que accedeixin als estudiants provinents de diferents camps de coneixement que volen especialitzar-se en la gestió de la informació i en el tractament de dades. Aquest fet enriqueix enormement l'experiència de cursar els estudis d'arxivística i gestió de documents a la FUAC. Des de la seva creació, l'escola ha estat fonamental en la institucionalització i la modernització de la figura del responsable d'arxius i de gestió de documents i ha dut a terme una labor molt important i amb una gran repercussió en els àmbits de la docència, la recerca i la consultoria. Vull destacar que l'èxit de l'escola és fruit de l'excel·lència del professorat i d'una preocupació constant per oferir una formació sempre actualitzada amb un enfocament obert a les noves metodologies i tecnologies, tal com posa de manifest l'àmplia oferta de programes de postgrau i d'especialització. És per aquest motiu que vull agrair la labor del professorat i del personal tècnic i d'administració de suport. Curs rere curs heu fet una tasca cabdal a l'hora de formar centenars d'arxivers i gestors de documents i heu estat clau per posicionar l'escola entre els centres capdavanters en el seu àmbit. Per acabar, també vull donar la benvinguda a l'alumnat i especialment als estudiants que inicien estudis universitaris de postgrau a l'UAB. Us desitjo un magnífic curs acadèmic i que aprofiteu tot allò que us ofereix l'Autònoma, la vostra universitat. Moltes gràcies i declaro inaugurat el curs 2023-2024. Moltes gràcies a tots.